tardes a tots. Avui anem a fer el repte de les llengües. Jo sóc Júlia i parlo en valencià. Jo sóc Olímpia i parlo en romanès. I jo sóc Hanna i parlo irlandès. Una paraula que parla del sospir en què la inspiració i l'expiració es produeixen amb un moviment convulsiu com el que s'ha d'acompanyar un plor d'esprit. En valencià és el xanglot. En romanès diem jojot de plums, però també podem dir suspin, que seria més com un sospir, o sugits, que és més bé un singlo. En irlandès tenim plobrocht, que és aquest so. En valencià gastem l'expressió salut per a brindar i també quan algú es tornuda. En romanès diem sanatate o noroc, però també gastem salut per a saludar. I en irlandès, quan brindem, diem slánte, que vol dir salut, literalment. I quan estornudem, diem... Jo utilitzaria bless you a l'anglès, perquè és més fàcil. Quina és la paraula en els vostres idiomes per a dir creïlla o patata? En el romanès tenim cartof. Roti. Val, i com dieu a la vaca, a l'animal de la vaca? En romanès diem vaca. En irlandès diem bow, que m'agrada perquè en moltes altres llengües vol dir una cosa bonica, però per a nosaltres és vaca, bow. Ostres, que risa! Però la pronuncieu com el bow en valencià, el bow, el mascle de la vaca. En romanès també tenim bou, que vol dir el mateix que bou en valencià, sí. Per favor. Una expressió de sorpresa, com mare de Déu senyor, la mare que va parir. En romanès diríem doamne, que és senyor, o mi ha picat faccia, és a dir, se m'ha caigut la cara. En irlandès, oh my year. Expressar que alguna cosa t'agrada o que està guai, podem dir que alguna cosa xala. En romanès diem que una cosa és formigó, és a dir, beton. I nosaltres tenim una paraula crack i és tenir crack. Tinc un imant d'Irlanda que fica, what's the crack? Yeah, és això, sí. I l'utilitzem també en anglès. Quan parlem en anglès, utilitzem la paraula irlandesa, crack. I diuen, good crack, oi que sí? What's the crack? Yeah, good crack. Però significa alguna cosa en concret o és només una expressió... Que no sé. És una paraula irlandesa, però vol dir good times. Però crack, no sé en irlandès si hi ha una significació... més concreta o no. Vale. Està guai, aquesta paraula.